Els jardins del Palau de Pedralbes són l'escenari de la 10a edició de la passarel·la 080 Barcelona Fashion, que ja està consolidat com una plataforma per al sector de la moda a Catalunya. Però no només disposem d'indústria, sinó també d'un planter de talents creatius i escoles de disseny de moda que han de fer possible la millora constant de la competitivitat d'aquest sector al món. Volem internacionalització, volem innovació. Precisament, una de les novetats d'enguany és una àrea dedicada a la innovació tecnològica. Me parece un área genial porque es un encuentro donde poder compartir desde diferentes puntos de vista, que en definitiva esa es la línea o la frontera de la creatividad, es decir, el poder ver las cosas desde diferentes puntos de vista y poder avanzar desde la interdisciplinaridad a llevar a cabo proyectos, ¿no? La dissenyadora Míriam Ponsa ha estat l'encarregada d'obrir la passarel·la amb les seves creacions per a la primavera-estiu del 2013. I aquesta col·lecció està inspirada amb els recol·lectors de mel. Em venia molt de gust començar a endinsar-me amb aquest tema i fer-los una mica una apologia, no? I després tot el tema de la mel i del làtex i tot això m'ha anat molt bé per investigar amb textures i amb nous materials. A més de dissenyadors independents, pel 080 també es podran veure els dissenys de marques com Mango o Desigual, entre altres.